Has intentat explicar mai a algú on ha anat a parar la pilota després de donar-li un cop amb un pal de golf? Potser has dit, ha caigut allà, al costat de l'arbre, però quin arbre? O una mica més a la dreta. Però quanta dreta és una mica més a la dreta? Per poder entendre'ns millor necessitem un sistema que ens ajudi a situar qualsevol punt de manera exacta dins d'un espai, el sistema de coordenades cartesianes. En un espai pla, que anomenem espai bidimensional, utilitzem dos eixos, l'eix horitzontal, eix X o eix d'abscisses, que ens indica la posició cap a la dreta o cap a l'esquerra, i l'eix vertical, l'eix Y o l'eix d'ordenades, que ens indica la posició cap amunt o cap avall. El punt on es creuen tots dos eixos s'anomena origen de coordenades i el representem amb un 0,0, sempre entre parèntesis. I des d'aquí podem situar qualsevol punt mitjançant un parell de números, X i Y. Per fer-ho hem de tenir en compte que quan ens movem cap a la dreta, el valor d'X augmenta. Quan ens movem cap amunt, el valor d'Y també augmenta. Però si anem cap a l'esquerra o cap avall, els valors disminueixen. Ara imaginem que volem representar on ha caigut exactament la pilota de golf. Si diem que ha caigut al punt 3, 2, vol dir que s'ha desplaçat 3 unitats cap a la dreta i 2 unitats cap amunt respecte de l'origen. Si diem que ha caigut al punt -4, -5, vol dir que s'ha desplaçat 4 unitats cap a l'esquerra i 5 unitats cap avall respecte del punt de partida. Però ara imaginem que cada cop de golf té un resultat diferent, com si fossin jugadors diferents. El cop del jugador 1 cau al punt 4-1, el del jugador 2 més lluny, al punt 6-3, i el del jugador 3 una mica a l'esquerra, el 2-2. Per tant, cada cop de golf es converteix en un punt dins d'un pla de coordenades i ens permet saber qui ha fet el cop més llarg o quin trajecte ha seguit cada pilota. De fet, podríem calcular la distància d'un punt a l'origen gràcies al teorema de Pitàgores, que pots recuperar en un altre capítol del Supercampus. Amb aquest dibuix ho entendràs perfectament. D fa d'hipotenusa i les coordenades fan de catets. Però no només podem marcar punts, també podem unir-los i formar figures geomètriques. Per exemple, si unim els punts A, 1-1, B, 1-4, C, 4-4 i D, 4-1, obtindrem un quadrat perfecte dins del nostre camp. Podem imaginar que aquest quadrat és una trampa de sorra o fins i tot el grin del forat. Les coordenades no només les veiem en un camp de golf, també ens servirien en un partit de beisbol per saber on ha anat a parar la pilota, en una partida d'escacs per saber on es mou cada peça, o quan busques el teu seient en un estadi o pavelló, ja que cada localitat té una fila, Y, i un seient, X. I ara que ja sabem com funciona, sabeu quin podria ser l'origen del sistema cartesià? Una mosca! Explica la llegenda que el filòsof i matemàtic francès René Descartes, d'aquí ve el nom de sistema cartesià, quan era jove passava moltes hores estirat al llit perquè tenia molts problemes de salut i un dia, mentre observava una mosca que es movia pel sostre, va començar a preguntar-se com podria saber exactament on era en cada moment. Com una de les pilotes de golf que hem vist abans. Va pensar que si coneixia la distància respecte de dues rectes perpendiculars, és a dir, que formen un angle recte, podria saber la seva posició. Aleshores va agafar un tros de paper i hi va dibuixar dues rectes que es tallaven formant angles rectes. I va veure que qualsevol punt del full quedava determinat per la seva distància a cadascuna de les dues rectes o eixos. Aquestes distàncies les va anomenar coordenades. I així és com van néixer les coordenades cartesianes. Mai sabrem del cert si va ser una mosca qui va inspirar Descartes, però el que queda clar és que ens va fer la vida molt més fàcil i precisa. Per tant, per resumir-ho, el sistema de coordenades té dos eixos, l'eix X, horitzontal, i l'eix Y, el vertical. Ens serveix per situar punts concrets en un pla. També podem construir figures geomètriques a partir d'aquests punts. Ah, i també ens permet saber qui ha fet el cop més llarg de golf.